El nombre d'aturats registrats en les oficines dels serveis públics d'ocupació en la Comunitat Valenciana ha pujat en el mes d'agost en 6.541 persones, el que suposa un increment de l'1,5%, el major increment en Espanya, segons les dades facilitades pel Ministeri d'Ocupació i Seguretat Social. Actualment, a la Comunitat Valenciana, el nombre de persones aturades és de 437.569. En termes interanuals, l'atur va baixar en la comunitat en 43.925 persones, xifra que representa una baixada del 9,12% respecte al mateix mes de l'any anterior. Per províncies, el major increment en termes relatius es va produir a Alacant, amb una pujada del nombre d'aturats de l'1,95%, seguit de València, on la pujada se situa en l'1,42%, i per últim Castelló, on l'atur va pujar un 0,19%. L'agost es van formalitzar més de 122.214 contractes a la Comunitat Valenciana, fet que suposa una reducció de més de 46.900 respecte al mes anterior, un 27,76% menys. De les noves contractacions, més de 5.800 han estat indefinits i la resta, 112.600, temporals. A nivell nacional, el nombre d'aturats registrats a les oficines dels serveis públics de feina va pujar l'agost en més de 14.400 persones en relació amb el mes anterior, de manera que acaba amb una successió de 5 mesos consecutius a la baixa i situa la xifra total d'aturats registrats en 3.697.496 persones, la menor xifra registrada en un mes d'agost des de 2009.